visitant que vinga al Museu de Vilafamés podrà trobar 4 exposicions, a més de l'exposició permanent del propi museu, per a poder gaudir. Celebrem el Dia Internacional de Museus aquest any en novembre amb una exposició que ens ha preparat la fotògrafa castellonenca Laura Vinent, que retrata persones en risc d'exclusió social, però les ofereix una imatge d'elles com el que són, com a persones, i per això l'exposició es titula En persona. Otra de las exposiciones que se pueden ver en estos días en el Museo de Vilafamés es una dedicada al mundo animal, que en principio tendría que haber ido en el aeropuerto, pero por las circunstancias especiales la hemos traído a una de nuestras salas, a la sala 9. Aquí podréis ver estos animales mágicos, míticos, y todo un mundo de vida que hay dentro del comportamiento animal. Coincidint amb Marte, la Fira Internacional d'Art Contemporani de Castelló, en el Museu de Vilafamés es pot gaudir d'una exposició que hem titulat Sentiments com una manera de burlar l'oblit, i que són combinacions d'obres del propi museu amb obres d'un col·leccionista de Càceres que ens permeten, a partir de la seva contemplació conjunta, explorar les sensacions, les emocions. Esta pieza forma parte de la exposición 29 Kits. Hay 29 piezas Kits a lo largo de todo el museo, como 29 son las salas de las que dispone el Museo de Vilafamés. Quisimos optar por una exposición de este tipo de piezas porque las consideramos muy cercanas al ser humano. Todos somos un poco kitsch, todos tenemos ese componente de abigarramiento, por decirlo de alguna manera, y de buscar este tipo de objetos que nos devuelven a la cotidianidad y a la sonrisa, ¿por qué no?